Bé, jo seré superbreu. Només agrair-vos que hagueu vingut, com ha dit el Guillem, 2 dies seguits, que ens hagueu seguit en línia durant aquests 2 dies, que darrere de l'organització d'aquest simposi hi ha molts mesos de treball, moltes persones implicades. Agrair a l'equip de comunicació de l'ICS tot el suport que ens han donat, també a la direcció gerència de l'ICS, a la Yolanda Lejardi, per tot el suport que ens ha donat també per tirar endavant aquest simposi. Jo crec que seré superbreu, que en aquests 2 dies hem pogut parlar i veure aquelles experiències que estan més avançades, no? Que ens poden marcar una miqueta, que ens han explicat el que els ha anat bé, el que no els ha anat bé, cap a on podem anar. No? També la importància de l'evidència, no? que l'Anna Berenguera ens ha portat i que jo crec que és un dels grans reptes que tenim per davant. No? Que totes aquestes experiències d'arts en salut que tenim al ment o que avui o que durant aquests 2 dies se us han despertat o que tenim ganes d'impulsar, doncs més enllà de fer el maig amb algú, que potser hi ha hagut algun maig durant aquests 2 dies entre el món cultural i el món de la salut, doncs que siguem capaces, no?, d'avaluar-les. No? Com deia també el Christopher Bailey, no?, de la importància de veure, no?, com les arts ens poden ajudar a guarir, ens poden ajudar a fer comunitat i ens poden ajudar a millorar aquesta absència de salut quan no la tenim. No? Nosaltres aquests 2 dies, clar, no hem fet una intervenció de salut, però sí que podem dir que hem fet comunitat, no?, i que ens hem sentit millor compartint dubtes, idees, propòsits, etc. I com deia el Guillem, per part de l'ICS i com a coordinadora de l'estratègia, la idea que tenim és donar-li aquest impuls, no? O sigui, no som les mateixes el 2019 quan vam començar que ara el 2023, no? Com deia el Christopher Bailey, ara no hem de recuperar la normalitat, no? L'hem de transformar, ja no som aquelles que érem el 2019, per tant les arts en salut han de donar veu, han d'ajudar-nos, no?, en el camí cap a aquesta recuperació, transformació col·lectiva que hem de fer. Per tant, des de la Direcció de Comunicació i RSC i des de l'Estratègia d'Arts en Salut, a disposició de tots aquells professionals que vulguin, que tinguin el neguit, que tinguin ganes de donar un passet més, no?, de sortir de la seva zona de confort i de veure les arts com una oportunitat de futur en aquest sistema de salut, no?, que tant necessita iniciatives cada cop més comunitàries i enfocades a la població. Res més, gràcies i esperem que hagueu passat bons dies.